una trobada. Doncs vinga, bon dia a tothom. Avui som aquí a la plaça del Vi de forma virtual, perquè físicament no hi som, sinó que cada un està a casa seva, però en esperit hi som tots, una vegada més i un dilluns més. Hem volgut provar de fer aquesta connexió les últimes setmanes, com heu anat veient, ho fèiem amb vídeos gravats, amb aportacions des de diferents sectors, sobretot sectors que aquests dies estan treballant, estan deixant-se la pell, com es diu, per aconseguir que la societat pugui seguir endavant i que la situació sigui el menys greu possible. I nosaltres, lògicament, i per obligació, però també per convenciment, hem volgut seguir amb aquest confinament i poder estar aquí a la plaça del... Perdó, aquí cada un des de casa seva i no a la plaça del Vi. El que ens provoca, però, és que les connexions les haguem de fer en directe, cadascú des de casa seva, i amb les conseqüents o amb els conseqüents problemes de connexió que podem tenir. Per això, avui volem agrair especialment a Lluís Canyigaral, que serà qui interpretarà el Cant dels Ocells. Lluís, bona tarda. Bona tarda. Que veieu aquí a la pantalla. I a la Marta Madrenes. Marta, gràcies, alcaldessa de la ciutat de Girona. Gràcies per trobar també una estona per poder-te sumar en aquesta trobada. Gràcies a vosaltres. El que estàvem explicant també és que aquestes trobades se seguiran fent, lògicament, i que aquests dies a les presons s'està visquent un doble confinament, perquè no només és el confinament per estar a dintre de la presó, sinó també aquest confinament extra per la situació sanitària que s'està visquent a tot Catalunya. I una de les coses que tenim molt clares és que probablement la protesta aquests dies és més complexa i és més difícil, però el que no podem permetre és que, malgrat tot el que estem vivint, malgrat la duresa de la situació, s'oblidi allò que està passant força lluny d'aquí durant tots aquests dies. Per una banda, que no han deixat sortir els presos i les preses que havien sol·licitat passar aquest confinament sanitari a cada una de les seves cases, i per altra banda també la gestió, com s'està tractant el govern de Catalunya amb les seves iniciatives, com s'ha recentralitzat, tret l'exèrcit com a especial solució, única solució, que lògicament no ha aportat res, i en tercer lloc, com la monarquia espanyola, com si fos uns aprofitats en aquells moments de dificultat extrema pel que se suposa que és el seu regne, aprofiten per treure els draps bruts en un moment en el qual saben que la gent no podrà sortir al carrer i protestar. No només es tracta del fet en si, sinó es tracta de la gestió comunicativa d'aquesta monarquia cada vegada més desacreditada i que sobretot cal que tornem a sortir al carrer quan es pugui per protestar en contra. Avui donem la paraula a la Marta Madrenes i després finalment acabarem l'acte amb en Lluís Canyigaral. Gràcies, Marta. Moltes gràcies, molt bona tarda. Jo primer de tot he de donar una abraçada plena d'escalf a totes les persones malaltes i als familiars d'aquestes persones, especialment a totes aquelles veïns i veïnes que han perdut un familiar, un amic, en aquests moments tan durs, de fet dramàtics. Són moments efectivament molt durs i ara tots ens trobem centrats en ajudar, en col·laborar per erradicar aquesta pandèmia de les nostres vides. Jo, primer de tot, he d'agrair la solidaritat i la responsabilitat de tothom, de tots els veïns i veïnes de Girona que estan treballant i s'estan sacrificant per dur a terme aquest confinament al màxim estricte possible. Però és cert també que vindran mesos molt durs, també, un cop haguem superat aquesta emergència sanitària i necessitarem fer pinya, com l'estem fent ara. Una pinya per afrontar la crisi social i econòmica que vindrà. Aquests dies estic segura que hi ha hagut desencerts per tot arreu, per part de tots. Segurament no ens hem pogut anticipar, no n'hem sabut el que possiblement havíem d'haver vist, que seria una situació extremadament complexa. Però permeteu-me que us digui que crec que l'error més greu comès durant tots aquests dies és el d'allunyar la presa de decisions de la ciutadania, apartar la proximitat
en la cerca de la gestió i de les solucions i tractar tots els territoris per igual sense tenir en compte la diversitat. Avui mateix estem vivint una mostra d'un greu error que arrossegarà demà a 1,5 milions, entre 1 milió i 1,5 milions de catalans, de catalanes, a desconfinar-se i a posar-se en perill a si mateixos, a les seves famílies i a la resta de la població. I això s'ha fet prescindint de l'opinió de qui més coneix el territori, de qui més coneix el país. En comptes d'acostar les solucions a la ciutadania, les ha allunyat i en comptes de descentralitzar, el Regne d'Espanya el que ha fet és recentralitzar. Es prenen decisions, per exemple, no suspendre obligacions fiscals de les pimes, dels autònoms. Saben que, per exemple, per aquest país, aquesta petita i mitjana empresa és vital i ha estat la que l'ha fet fort. Per tant, es prenen decisions, però alhora s'eludeixen les responsabilitats. És a dir, el dia 10 encara no s'havia pagat a l'atur als treballadors que estan patint els ERTOs. La desconnexió del govern espanyol està sent enorme. Jo d'això, al prendre decisions eludint responsabilitats, en dic cinisme. En tot cas, aquesta gestió recentralitzadora és antiga, és antiquada, és decimonònica i es ve a sumar a tots els greuges que ja patim els catalans. És un argument més que es ve a sumar a voler construir un estat propi de la nostra nació. Els catalans volem una Catalunya amb els peus posats al segle XXI i no al segle XIX, que és el que pretenen en el Regne d'Espanya. Una Catalunya capaç de donar resposta a les necessitats de la seva gent. I per poder-ho fer només tenim una fórmula, que és tenir les eines i el finançament d'un estat propi. Permeteu-me que faci també una breu reflexió, perquè en el nou món que ara s'albira, les noves eines tecnològiques i digitals, a les que hi hem entrat de forma accelerada, crec que seran clau del progrés. Ens hem iniciat ja en la quarta revolució industrial, aquesta la tecnològica, la digital, que ens permetrà uns nous escenaris, per exemple, de foment de la participació ciutadana, treballar de baix a dalt, treballar amb un finançament propi, amb eines econòmiques pròpies, amb criptomonedes, etc., o gestionar la nostra pròpia energia. I això, que ara ens ho estem guanyant, no ho hem de deixar prendre, perquè aquests canvis estic convençuda que seran els canvis que ens acostaran a la República Catalana, sens dubte. Jo no puc acabar sense tenir un record immens pels nostres presos i exiliats polítics que estan patint aquests dies no només lluny de les persones que estimen, sinó també circumstàncies o situacions molt dures amb certa perillositat per la seva salut també al trobar-se tancats a la presó. Jo avui, des de tots aquests dies, i que sé que tots haurem de treballar molt per superar aquesta crisi tremenda que se'ns albira pel davant, però també estic més convençuda que mai que ens en sortirem i que també ens en sortirem de la crisi que vindrà, i també estic més convençuda que mai que la independència, que tenir un estat propi, és l'únic camí possible per assolir el benestar i la protecció que ens mereixem els ciutadans de Catalunya, per poder construir de veritat els nostres projectes vitals i professionals. És l'única garantia que tenim, tenir un estat propi. Jo us demanaria que no ens deixem arrossegar per els deliris d'un estat que no ens coneix, que no ens entén i que no ens estima. Seguim més ferms que mai i visca Catalunya lliure. Gràcies. Gràcies, Marta. Ara seria el moment que segur que a la plaça tothom estaria aplaudint. Per tant, moltes gràcies per la teva participació i sobretot per les paraules de l'alcaldessa de Girona. I com veieu, mentrestant, en Lluís ja s'està preparant, Lluís Canyigaral, que serà qui avui ens interpretarà el cant dels ocells. Lluís, quan tu vulguis.
Doncs vinga, va. Si voleu, tots des de casa podeu cantar, Encara que no us sentim, podeu cantar. Us ho sentin els veïns. Vale? Vinga. Moltes gràcies, Lluís, per ser-hi també d'aquesta manera que podem de forma virtual. I res més, recordar-vos que sobretot el que busquem és la llibertat de les preses, dels presos, el retorn dels exiliats, exiliades i també el treball i la feina i el seguiment per aconseguir la llibertat del nostre país. Una setmana més som aquí per demanar, com no, la independència del nostre país i la llibertat dels nostres presos i preses polítiques. Moltíssimes gràcies, alcaldessa de Girona, Marta Madrenas, i Lluís Canyigaral, per ser-hi, i a totes les més de 60 persones que s'han connectat en aquesta trobada virtual. Sergi, me permets dir una cosa? Jo sé que ara has tancat i això no s'ha de fer mai. Endavant. Però en definitiva només és un agraïment i això espero que m'excusaràs que ho faci. Us vull agrair a Girona Vota que dilluns rere dilluns, setmana rere setmana, i porteu molt temps, mantingueu la flama d'aquesta esperança que tenim tots i que no us rendiu ni en els moments més complicats que poques vegades o poques situacions més complicades com l'actual se m'acudiria pensar que podríem estar vivint. Per tant, moltíssimes gràcies per la vostra empenta, el coratge i el compromís. Aprofito el comentari i recordo que sobretot el que volem també és que vosaltres també hi pugueu participar. I una de les maneres de poder-hi participar és etiquetant amb l'etiqueta de pels presos a casa, 131 pels presos a casa, 131 perquè és la setmana número 131 de les trobades que estem fent des d'aquell 16 d'octubre del 2017 fins avui, 131 setmanes i 131 dilluns, 131 pels presos a casa. Etiqueteu-nos a les xarxes, comenteu el vídeo, doneu les vostres opinions i fem aquest caliu que sempre s'ha generat a la plaça del Vi. Moltíssimes gràcies a tothom per ser-hi i ens veiem la setmana que ve. Que vagi bé. Vinga. Adéu.